Durant la Guerra Civil Espanyola, València va ser la capital de la República durant 11 mesos. El govern republicà es va traslladar al Palau de Benicarló i els ministeris van ocupar els palaus més assenyalats de la ciutat. Aquesta capitalitat li va costar més de 442 bombardejos. La Universitat de València ha dissenyat una ruta històrica que permet al visitant conèixer les petjades d'aquests temps a la València republicana. El recorregut està guiat pels professors de la Facultat d'Història i Geografia, Jorge Ramos i Antonio Morán, i visita les Torres de Serrans, el carrer Cavallers i alguns dels refugis antiaeris dels més de 200 que es van construir per tot el centre de la ciutat. Con los tanques y granadas hay